El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha presentat Ebre Lumen, el primer festival de Catalunya de màping i videoart a la natura. Aquest festival comença avui divendres i s'allargarà fins al 29 de maig. En aquesta primera edició es projectaran dos videomàpings per setmana, un en divendres i l'altre en dissabte, en espais naturals singulars de les poblacions d'Ascó, Flix, Garcia, Ginestà, la Serra d'Almos, Móra d'Ebre, Móra la Nova, Miravet, Ribarroja d'Ebre, Tivissa, la Torre de l'Espanyol i Vinebre. Tindrem videocreacions de l'àmbit més clàssic, els mappings que tots coneixem, però també tenim videocreacions d'un àmbit molt més artístic, molt més visual, fins i tot algun punt de transgressor. Invitarà molt a veure'ls tots, tot i que sabem que no serà fàcil, però està clar que hi haurà una continuïtat entre tots ells per a veure una uniformitat comarcal, una imatge comarcal dels actius naturals i turístics que té la Ribera d'Ebre. Aquest projecte s'ha finançat amb fons europeus FEDER i amb un ajut dels plans de foment territorial de turisme. Això ve des del 2018 que estem treballant-hi, i en aquestes actuacions que teníem en el manteniment i millora del camí que voreja el riu Ebre, dins d'aquests ajuts es va incorporar aquesta part d'innovació, que era una acció que pues, es va fer ja per a promoció turística local. Les obres que es podran veure són d'artistes catalans, espanyols i alguns internacionals, provenents del Brasil, Itàlia o Colòmbia. Ebre Lumen també aposta per la formació dels nous creatius. Per això s'han organitzat tallers professionals per streaming destinats al públic general, però sobretot als estudiants d'escoles d'art. L'objectiu és que a partir de l'edició del 2022 els alumnes siguin la base artística del certamen. La imatge corporativa del festival és obra del dissenyador Josep Cendra de Ginestà. Totes les projeccions es començaran a les 8:30 i finalitzaran a les 10 de la nit. Per poder assistir-hi cal inscriure's al web del festival.